Empezamos, yo soy Francesco Panicali, psiquiatra, vengo de Granollers, aunque mis orígenes son italianos, quizá alguno me ha conocido aquí personalmente en otras ocasiones, otros en la web y otros pues me conocen hoy. Doncs parlaré en català, perquè el company que està amb mi avui té un gran accent català, llavors vull fer-li veure fins a quin punt arriba l'integració dels nous catalans. Avui havíem pensat de parlar de la línia, cuidar la línia en el trastorn bipolar. Quan parlo de cuidar la línia del trastorn bipolar, si jo parlo de línia, el primer que penso és el gràfic que moltes vegades faig amb els pacients a la consulta, amb el qual d'alguna manera intentem explicar les fluctuacions de l'estat d'ànim, no? Aquest gràfic vital que possiblement en les sessions de psicoeducació heu après a fer. Doncs hi ha una altra línia que ara els psiquiatres hem de començar a mirar juntament amb els pacients, que és la línia de la pròpia silueta, perquè és molt important que a part de la salut mental considerem la salut global del pacient i sabem que un dels principals problemes que hem de controlar és l'augment del pes durant el tractament i durant el curs del trastorn. Doncs està clar que això és una idea que no és nova. Ho deien fa molt de temps, que la ment sana està en un corpore sano i viceversa. Hi ha una interacció cos-ment que és molt important considerar. Si el nostre estat d'ànim està bé, és molt possible que el nostre cos funcioni millor, però és evident que és al revés també la importància de tenir un cos el més sa possible perquè la ment, el cervell faci les seves funcions naturals de la millor manera possible. És tan important que hi ha moltes publicacions, no només científiques, és una exigència de la població. Hi ha molta més que aquesta revista, aquesta és una idea per dir-nos quan aquesta idea de cuidar cos i ment és estesa, difusa a la població. Aquestes són les línies, no? Les línies amb les quals podem dibuixar el curs de la nostra salut, de la salut del nostre trastorn, i crec que també hauríem de pensar a quina línia pertanyem per posar-nos a treballar per millorar també la línia de la nostra silueta. No per res, perquè és important que la línia de l'humor i la línia del nostre cos d'alguna manera siguin el més aplanada, el menys fluctuant possible. Doncs parlarem, me centraré en un concepte mèdic que és l'obesitat, però m'agradaria que penséssiu que quan parlo d'obesitat puc parlar també de sobrepès. Clarament el sobrepès ve quan hi ha un desequilibri entre allò que ingerim i allò que gastem. En aquest equilibri, desafortunadament, qui pateix un trastorn bipolar no només té allò que menja i allò que gasta fent exercici. També hi ha altres factors, com els fàrmacs, com altres coses que veurem després al mateix trastorn que pot influenciar la línia. Ma volem saber per què tant interessa la silueta, perquè el greix no és un tejido, un teixit que calla, que és silenciós, que només serveix per ser més tou o per estar més calents. Serveix per també produir una sèrie d'hormones que aquí veieu que d'alguna manera influencien el metabolisme. Llavors, quan més greix en el cos, sobretot localitzat a nivell abdominal, quan més problemes metabòlics. Aquí parlo de resistència a la insulina, que és un concepte molt important per als metges, perquè quan més resistència a la insulina, quan més anem a disregular l'equilibri que havíem parlat abans. I quan els metges, com intentem traduir en el nostre idioma el greix?
o la silueta, la línia. La traduïm amb l'índex de massa corporal. Algú ha sentit parlar d'això? Sí? Bé. Llavors aquests són els baremos que nosaltres tenim per considerar les persones en sobrepès, les persones en obesitat, la persona, en canvi, amb un pes normal. Però no només és això important, sinó la circumferència abdominal, perquè sembla que sigui més actiu, diguéssim, més dolent, entre cometa, el greix que es deposita a la panxa que el greix que es deposita als braços. Llavors, la circumferència abdominal és algo a mesurar com índex de salut de la nostra línia, la línia de la panxa. I per què parlo d'això? Perquè clarament l'obesitat o el sobrepès està associat a tota una sèrie de malalties que fan que la mortalitat, o sigui, el risc de morir, sigui més alt. Les persones que tenen greix en excés tenen risc de fer més malalties de tipus cardiovascular, els infarts del cor, els infarts dels cervells, els ictus, la tensió alta amb la impotència per als homes, o la dificultat a caminar per les dones, l'artrosis, no és un una cosa cardiovascular, un accident cardiovascular, però són problemes que tots junts podem dir que, els metges hem indicat un macroindicador. Quan hi ha més tants problemes degut al nostre metabolisme alterat, el diem síndrome metabòlic. Aquest tampoc l'heu escoltat? L'heu escoltat això? Síndrome metabòlic, això és una cosa que preocupa el vostre psiquiatre, segurament, perquè és un concepte que remarquem molt quan fem i quan donem formació. A part d'aquestes conseqüències físiques, no és de sobre dir que el pes i la imatge corporal tenen una influència directa sobre l'autoestima, però no és això que, del que vull parlar. Jo em centraré més en els aspectes de la salut física i en els reflexos, que, en les conseqüències que el greix o l'excés de greix pot tenir en el curs del trastorn bipolar. Però està cert que està clar que una persona amb una baixa autoestima deguda a una insatisfacció amb la pròpia imatge, doncs mira, té més punts de tenir un curs irregular del seu trastorn. Ma sobretot parlem de la freqüència amb la qual trobem aquest problema a la persona que a les persones que pateixen trastorn bipolar. Segons vosaltres, el sobrepès és algo inhabitual en les persones que pateixen trastorn bipolar? És freqüent o no és freqüent? És molt freqüent. I sobretot és molt més freqüent que la població general. L'obesitat és molt més alta en el grup de persones que pateixen qualsevol tipus o variant del trastorn bipolar que la població general. Aquí són números, vosaltres sabeu que els números són molt variables segons qui compta. Llavors, els números són més alts, és un risc. És un risc per les persones que tenen un trastorn bipolar el de tenir l'obesitat. També a l'altra banda, hi ha estudis que diuen que el 90% que busca ajuda per la seva obesitat té un trastorn de l'espectre afectiu bipolar. Llavors, són dues coses que conviuen amb molta freqüència. Clarament aquí encara és un problema important, però hi ha altres països on el problema és molt més greu, com Estats Units o Austràlia. És molt més greu, és molt més alt si la gent, per exemple, té pocs ingressos econòmics, o a les dones és més freqüent la presència d'aquest trastorn. I sobretot veiem que la presència de complicàncies deguda a l'obesitat són molt més altes a les persones amb trastorn bipolar que a les persones sense trastorn bipolar. Total, que és un problema freqüent i que potencialment posa en risc la nostra, no només qualitat de vida, sinó la nostra vida. Però quina relació hi ha entre aquests dos trastorns? Perquè sí, de dos trastorns crònics podem parlar. Podem pensar que, per exemple, el trastorn bipolar amb l'obesitat associada és un tipus de trastorn bipolar més greu. O podem pensar que les dues malalties tenen unes causes comunes, com l'alteració de sistemes hormonals
a nivell del trastorn bipolar, que són presents també a nivell de l'obesitat. A mi m'agrada parlar de... que veieu, per exemple, hipotàlamo-hipòfisis, no? Allò, el sistema que coordina, que controla la presència d'esteroides a la sang. La presència de leptina. La leptina és una hormona que hauria de regular la introducció d'aliments. Sabem que en el trastorn bipolar i en l'obesitat aquesta hormona està a nivells diferents de la població general. Llavors, hi ha una causa hormonal que pot ser comuna als dos trastorns. O, aquest és el que més, a mi més interessa, sembla que hi pugui haver en ambos trastorns, tant a les persones que pateixen obesitat com les persones que pateixen un trastorn bipolar, una alteració dels circuits que favoreixen la sensació de sentir-se gratificats arrel d'una experiència. El circuit de la recompensa, tant en l'obesitat com en el trastorn bipolar, estan alterats. Llavors, potser que això faci que la búsqueda d'alimentació, que és un estímul placenter, pues, sigui no el més equilibrat. I com no, aquí els fàrmacos, les medicines que utilitzem per al trastorn bipolar poden determinar un desequilibri a nivell dels mecanismes que regulen el nostre pes. Aquí veieu els fàrmacs que estan més, diguéssim, sota una mala llum, som qui no ha pres el Ciprexa en el trastorn bipolar, qui no ha pres una pastilla, un comprimit de Ciprexa. Molta gent, és un gran fàrmac per l'ajuda del trastorn, però no és un bon fàrmac per al metabolisme. Després veurem. Ara, sobretot, n'han sortit de nous, no?, que intenten, diguéssim, sortir de les empreses farmacèutiques amb un perfil metabòlic més favorable. Però, clar, que els fàrmacs, els antipsicòtics, que es diuen antipsicòtics, però que moltes vegades són més útil en el trastorn bipolar que en la psicosis. Hi ha de diferents tipus, no?, d'antipsicòtics. Aquests són els que poden determinar un augment del pes o mantenir-se neutre. Després, el liti, l'àcid valproic, els eutimitzant també. Alguns d'aquests poden determinar un canvi del metabolisme. La carbamazepina, el tegretol i la lamotrigina són els més neutres. Volies fer-me una pregunta? Sí, però entraria dins aquest efecte anticipat i optimitzat? Després parlem de la paliperidona. Sí, és veritat, aquí no hi és perquè és un fàrmac nou i no l'he posat. Però també hem de pensar que el mateix trastorn pot determinar amb algunes de les seves manifestacions un desequilibri, no?, hem dit, en el nostre metabolisme, afavorint l'acumulació de greix. El fet de que la depressió en el trastorn bipolar pugui cursar amb un augment de l'apetito, no?, a la presència de símptomes atípicos, el fet de que moltes vegades les persones amb un trastorn bipolar pateixen ansietat, que pot ser calmada menjant, o pateixen un real trastorn de la conducta alimentari. El BEDES, el Binge Eating Disorder, és el trastorn per afartaments, per atracones. Sabem que encara en un estat d'eutímia les persones amb un trastorn bipolar, potser per la cicatriu que deixa el trastorn, tenen una tendència a ser més impulsiu. Una bona notícia és que sembla que l'obesitat d'alguna manera pot protegir del trastorn per consum de substàncies. Sembla que les persones amb trastorn bipolar en sobrepès tenen menys consum de substàncies que les persones amb trastorn bipolar sense sobrepès. Que sembla que les persones amb sobrepès i trastorn bipolar tinguin menys consum de tòxic
que les persones primes amb trastorn bipolar. Vull dir, hi ha com un efecte de protecció. Sí, sí, fent, ajustant per coses, sembla que sí, entre les persones amb sobrepès el risc de caure en una addicció és menor que les persones sense sobrepès. Sí, sí. Però també sembla que les persones obeses i les persones amb un trastorn bipolar tinguin uns aconteixements vitals que, en comú, amb més freqüències que la població normal, entre cometes, la població no diagnosticada o la població que no busca ajuda, tenim més traumes a la infància, més abusos sexuals i més dificultats en les relacions. Els hàbits, sabem que les persones amb trastorn bipolar, hi ha estudis, podeu dir de tot, però hi ha estudis que diuen que les persones amb trastorn bipolar eutímics li posen un actígrafo, que és aquest gràfic d'aquí, li posen un braçalet, una pulsera, que va mirant quan et mous. I la mateixa pulsera la posen a un grup de persones que no té un trastorn bipolar. Per H o per B, per als fàrmacs, per una sèrie, per les mateixes circumstàncies del trastorn, per les dificultats socials en les que les persones amb un trastorn es troben moltes més vegades que l'habitual, doncs les persones amb trastorn bipolar es mouen menys. I poden tenir hàbits alimentaris més disregulats. I sobretot sabem que encara en eutímia encara estan bé les dificultats que tenim per dormir bé. Encara estan bé. Aquesta és una altra cosa d'una cicatriu del trastorn, i això del dormir malament afavoreix l'augment, el desequilibri en metabòlic. I això hem dit les causes, diguéssim, que fan que el trastorn bipolar i l'obesitat moltes vegades es donguin la mà. Quan parlo d'obesitat, repeteixo, parlo de sobrepès també. Però el sobrepès què fa en el nostre trastorn bipolar? Per què us vinc aquí a parlar de l'obesitat? No perquè conegueu l'obesitat, perquè l'obesitat, el greix, és un desestabilitzador de l'estat d'ànim. El greix en excés, sobretot el greix que es deposita a la panxa, pot desestabilitzar o dona dificultat a que estabilitzeu el trastorn. Sabem que les persones que pateixen el trastorn i tenen sobrepès tenen més dificultat a tenir períodes d'eutímies llargs, tenen més dificultats a recuperar-se de la depressió, tenen més depressió en general, poden tenir més tentatives de suïcidi, poden tenir menys resposta a la medicació. I tot això per diverses causes, perquè hem dit que les hormones que fa el greix pot anar a influenciar el curs del trastorn, creant més insulència, resistència a la insulina, creant més inflamació, anant a modificar la presència de certs aminoàcids a la sang. Llavors, la greix l'hem de considerar, el greix l'hem de considerar com un algo que pot afectar negativament, si està present en excés, al curs del nostre trastorn. Però, sobretot, vosaltres penseu que a nosaltres ens interessa o no aquest problema del sobrepès? Aquestes són enquestes de metges no espanyols, però són enquestes que jo porto perquè trobo que està... Nosaltres ens interessa, nosaltres mirem els paràmetres metabòlics, el pes, les analítiques, no només mirem el liti, mirem el colesterol, mirem el sucre, mirem diverses coses. I intentem fer alguna cosa, potser no prou, però intentem fer-ho, intentem que el pes o el sobrepès sigui un problema contingut. O sigui, que encara que donem Ciprexa, ho sabem que aquest fàrmac engreixa. Però pensem que en aquest moment potser és el fàrmac que millor ens pot fer sortir d'una situació d'apuros. I els pacients, vosaltres, què heu dit? Què dieu? Us interessa aquest tema? Pues sembla que sigui un dels efectes versus. Aquests són enquestes sempre que fan i que després algú que té més temps i més voluntat que jo publica, diu que la gent que pateix, la població que pateix un trastorn bipolar troba que el sobrepès sigui un efecte advers molt freqüent que li afecta molt la qualitat de vida,
que troba difícil que parlar-ne amb el seu psiquiatre, però sobretot que voldria que sigui fos el psiquiatre que se n'ocupés. No voldria ser marejat amb molts metges, voldria tenir un metge que d'alguna manera s'ocupa de la seva salut en global. I aquest metge habitualment consideren que és el psiquiatre, el més responsable del tractament farmacològic. Però aquest problema, el tema del pes i el trastorn bipolar, com l'hem de tractar? L'hem de tractar en sèrie? O sigui, primer tractem el trastorn bipolar i després ens ocupem de l'obesitat, del sobrepès, o els tractem en paral·lels? O sigui, mentre tractem un, considerem un altre. Perquè, per exemple, hi ha fàrmacs per perdre pes que, per exemple, poden desestabilitzar el nostre trastorn. Llavors, no tots els fàrmacs per perdre pes poden anar bé, i no tots els fàrmacs que per estabilitzar-nos poden anar bé per al nostre metabolisme. Llavors, s'ha d'intentar tenir un equilibri, però hem de tenir l'ull sobre aquestes dues condicions. Del tractament del trastorn bipolar no dic res, perquè sabeu tot que és important, i del que hem de fer llavors per al tractament del nostre sobrepès. Primer hem de fer un seguiment, i si hi que ens han ensenyat, jo aquí vinc una mica per ajudar-vos, per mi, primer perquè m'agrada i perquè s'aprèn sempre. I per moltes altres raons, que després si algú està interessat perquè vinc aquí us ho explico, però no és el tema de la xerrada. El tema de la xerrada és com podem cuidar millor, a part del nostre trastorn, també dels elements influencien el nostre trastorn. Llavors, una cosa senzilla és fer un seguiment del pes, mesurar-nos la circumferència abdominal. Si no ho fa ningú, ho podem fer nosaltres. Això no cal una llicenciatura en medicina, no, ni en infermeria. Podem recordar-nos de fer una analítica anual, i de parlar al doctor de les nostres preocupacions per al pes i sobretot si ens recepten fàrmacs per la hipertensió o per el sucre, així, ser cuidadosos també amb aquests fàrmacs, perquè és difícil ser cuidadosos amb els tractaments. Després, recordar-vos que és evident que és important disminuir calories, augmentar l'exercici físic i intentar fer de tot per tenir una bona higiene de la son. Però això ho deixo també més al company, que us presentarà un taller molt interessant respecte al tema. Jo faig només una mica de publicitat a una cosa, que és la cursa que hem organitzat nosaltres del nostre servei a Granollers, una cursa anual, l'organitzem perquè, diguéssim, pensem que és important fer aquest tipus d'activitats per cuidar la línia en general, la línia del nostre humor i, hem dit, també de la nostra panxa. La dieta, pues, et deixo tu una mica, l'exercici físic, perquè és bo fer-ho, perquè disminueix la inflamació en general, perquè millora el nostre humor, i aquest és un remei fàcil contra el sobrepès, encara que la gent que és entrevistada, hi ha en investigacions que parlen de que no només té efectes positius a l'exercici físic. Diuen que és una espasa amb un arma a doble fil. I també m'agradaria fer-vos veure que existeixen també tractaments mèdics, medicines, per al tractament del sobrepès. Del sobrepès realment no. El sobrepès, el que hem de fer, si el nostre IMC correspon a un sobrepès, allò que hem de fer són seguir els consells que us he dit sobre l'activitat física, o sigui, gastar més, i els consells que es donarà al company. I si en canvi tenim un problema seriós, que és un problema d'obesitat, o sigui, un IMC de 30, un IMC de 27, però amb algun aspecte de síndrome metabòlic que hem dit abans, l'hipertensió, l'artrosis, o l'artrosi no, la diabetis, l'alteració de les greixos a la sang, pues només és suficient el IMC de 27.
De fàrmacs no n'hi ha gaire, sobretot no n'hi ha aprovats per a llarg termini. Molts que s'havien iniciat s'han hagut de treure perquè els riscos eren més que els beneficis. I sobretot hi ha molts bulos, hi ha moltes estafes. I és això, perquè veieu, aquí hi ha una publicitat que si fiqueu en internet remeis per perdre pes, en trobareu de moltíssim, però els que nosaltres, la medicina oficial, considera vàlid són molt pocs. Existen, sí. El més estudiat, i jo crec que aquest, els psiquiatres, tenim un deute respecte a aquest tractament, és la metformina, el Dianben. És un tractament per la diabetis, però hi ha molts estudis que apoyen que aquest fàrmac pot ser útil per disminuir el sobrepès degut al tractament farmacològic. Hola, llavors aquí faig les coses clares, vull dir, la biga portant per la nostra línia és l'exercici físic i la bona alimentació. Una vegada que això ho tenim i ho fem molt bé, no podem perdre pes i és necessari perdre-ho, doncs la metformina pot ser un fàrmac a parlar amb el propi metge. I això cada cop en sentirem parlar més. Disminueix l'IMC en l'obesitat, és un remei que es dona, que els endocrins el donen per l'obesitat. Disminueix l'IMC també en les persones que tenen obesitat i un trastorn per a tracons. Després hi ha diverses molècules en estudi, com el BGP, que són totes tractaments per la diabetis. Després n'hi ha un altre, que és l'orlistat. L'orlistat, no sé si el coneixeu, és un fàrmac que podeu comprar vosaltres sense recepta mèdica a la farmàcia, val uns 120 euros al mes. És un fàrmac que, diguéssim, impedeix o disminueix l'absorció de greixos a nivell de l'intestí. Llavors tu menges i els greixos pràcticament no entren a la sang i es depositen dins del cos, sinó es mantenen dins de les efes i tu pràcticament els expulses anant de ventre. No és un tractament innocu. Jo no us aconsello prendre'l sense cap, sense haver-ho parlat amb els vostres metges, i és un tractament que en principi pot ser útil per perdre pes quan les altres mesures ja les tenim ben assolides. Després hi ha tota una sèrie de fàrmacs, de psicofàrmacs, que poden ajudar a perdre pes, encara que l'eficàcia sigui relativa, però és important saber que el Topamax, el Fonegran, la Fonisamida, l'Amictal, poden ajudar a perdre pes, que el bupropion, l'elontril, sobretot si associat a l'analtrexona, pot ajudar a perdre pes, són opcions. I després hi ha tota una sèrie de fàrmacs, l'ariboxetina, l'aripiprazol, l'únic que volia dir és la fluoxetina. La fluoxetina en realitat no sembla que faci perdre pes. Té diversos estudis, el Prozac pot ajudar les comorbilitats, o sigui, algunes problemàtiques com l'ansietat o el trastorn per atracons pot ajudar en això, i això indirectament ajuda a perdre pes, però en si no fa perdre pes. Però aquests fàrmacs s'han de parlar amb el propi metge, perquè per exemple la reboxetina o el bupropion poden desestabilitzar el trastorn. Vull dir, jo allò que vull ensenyar-vos és que hi ha possibilitats farmacològiques quan l'altre es fa bé i no funciona. I després també, perquè no, aquí no veig cap que em pugui necessitar, però el tractament quirúrgic per a les persones amb obesitat és una opció. Abans no es considerava, no? La cirurgia bariàtrica, no? Això de la reducció de l'estómac, abans no es considerava perquè no se sabia si a la cirurgia bariàtrica podia alterar el curs del trastorn bipolar o si la cirurgia es podia fer bé en les persones amb trastorn bipolar. Als Estats Units el problema és tan greu que algun cirurgià s'ha ficat
i realment ja comencen a haver estudis que la cirurgia es pot fer bé, el pes es perd i el trastorn bipolar sembla que no es desestabilitzi gaire, perquè en el grup operat no hi havia més ingressos que en el grup control. Un balón gàstrico. Es considera sempre cirurgia. És menys invasiu, però són de fet, sí, totes aquestes modalitats no s'han estudiat. En el nostre mitjà espanyol, a nivell públic, deu ser molt complicat, o sigui, s'ha d'anar amb molta resistència i persistència. Perquè no és tan agressiu, però no sabem si funciona, no sabem com funciona, saps, els metges ens preocupen que les coses no puguin funcionar i a vegades que la cosa pugui ser perjudicial. Llavors, com no s'ha estudiat, no és una cosa que es pugui dir m'ho podeu fer. Sí, les operacions són per obesitat severa, l'IMC elevat. Llavors aquí us poso... Sí. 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 És veritat, es pot descompensar. És veritat. Bueno, el cas és molt interessant. El cas és molt interessant. I a vegades també diu que, bueno, que no se li pot fer res, perquè si no, podria donar un diurètic perquè té més pitjor, perquè se li creixen les cames, i també diu que anirà a l'operador, que el diurètic se li vol donar, que no el seguim per la medicina que té. Exacte. Exacte. Jo crec que això deu ser un tema de debat. Vull dir, és un tema de debat, perquè 180 quilos és molt difícil, ja hem dit, no?, que l'obesitat pot fer més difícil el curs del trastorn bipolar mateix. I el curs del trastorn bipolar amb l'obesitat és més difícil. Llavors aquí jo dic, què s'ha de fer? Tractar en sèrie o en paral·lel? Clar que s'ha de fer alguna cosa, perquè 180 quilos és un risc per la vida de la persona. Sí, és jove, no? 44. Quan? 44. 44. Desafortunadament... No, les medicines de farmàcia particular que no s'ha existit sempre, que ha passat el genèric, que llavors la salut, els metges, sí, el segur, passa el tradicional, el particular, el laboratori, el genèric, diuen que és el mateix. Sí, però bé, hi han canviat, ja no tinc el tarat perquè diu que no és el mateix. Igual que us dava les que consumia abans que li acceptaven els segurs, els laboratoris particulars. Però jo veig la fórmula i la fórmula també canvia només el color de la pastilla. Mm. O hi ha alguna cosa que canvia la composició? És un tema molt complex. Jo et dic, la meva pràctica clínica. Jo... És difícil, no?, discriminar si és una cosa l'altra o l'altra. Jo dic, el pa sempre és el mateix, és aigua i farina, però els forns ho fan, a mi m'agrada més anar al forn dels Banys de la Garriga, i amb altres li agradarà mentre, i els ingredients són els mateixos. I per què? Perquè hi pot haver una qüestió de superstició, una qüestió psicològica i una qüestió d'excipients, una qüestió que un diu que li posa 20 i li posa 21 i l'altre diu que li posa 20 i li posa 19 i la llei li permet. Llavors, els genèrics, li hem de donar les gràcies als genèrics perquè fan que els costos de la medicació siguin molt més baixos. Jo als meus pacients li digui, jo li dic, a vegades, no, però els han fet baixar. Els han fet baixar. Una caixa de lonzapina, abans que de Ciprexa, valia 100 euros més al mes de quan han arribat al genèric. Llavors, jo recepto sempre genèric. I dic, però, que per mi la qüestió és, demana sempre el mateix.
Aquest és el consell que dono respecte a aquesta situació. Perquè per lo menys fas sempre la mateixa casa. No és important que sigui Ciprexa o Lanzapina o Risperdal i Risperidona, però que sigui sempre la mateixa casa que ho fa, per mi ho és. I és un dret del consumidor demanar-ho. O sigui, que si fa 20 anys que pren el Risperdal de la farmàcia particular i ara... Ma ell, perdoni una cosa, el Risperdal i la Risperidona, ell pot anar a la farmàcia, encara que estigui escrit Risperidona, pot demanar Risperdal, segur. Sí, li pot, ell va a la farmàcia, dirà, no el tinc, m'ho pots demanar perquè val el mateix. Ho pot demanar.